la legió va ser coneguda al començament com Galliana o Hispana. Aquesta Legió Sèptima Gèmina, que poden veure com està entrant ara mateix, va acompanyar Galba a Roma i ja va ser enviada a diferents fronts. Fins que l'any 79 va ser destinada a Hispània en recompensa pels serveis prestats a l'emperador Vespasià. Llavors va instal·lar el seu quarter general a Lleó i es va convertir en l'única legió estacionada a Hispània. I alguns dels membres d'aquesta legió servien les ordres directes del governador de la província, que tenia la seva residència a Tàrraco, com bé saben, la capital de la Hispània Citerior o Tarraconense. Veiem aquí com ha entrat aquesta unitat de la Legió Sèptima Gèmina, encapçalada pel seu oficial, el centurió, el centurio, pels diferents suboficials, els portaestendards, que porten les insígnies, els legionaris, i com poden veure, tanca la fila de legionaris un soldat que va vestit d'una manera un pèl diferent als altres. És el que s'anomenava imperitus, perquè porta la impedimenta. És a dir, porta tot l'equipament que feia servir legionari i que cadascun d'ells portava sempre a sobre. Això va ser així a partir d'una sèrie de reformes que es van fer de manera paulatina durant els diferents moments de l'exèrcit romà i sobretot el canvi més gran va ser amb el general Mario. Per això se'ls anomenava les mules de Mario, els soldats, perquè portaven a sobre tot el seu equipament. Això els permetia fer grans marxes, caminar llargs recorreguts i a més eren més flexibles, perquè no depenien tant de les bèsties que portessin els seus aliments. Cada legió es dividia en cors i les cors en centúries. Una centúria estava constituïda per uns 80 legionaris, una cor eren doncs uns 500 legionaris i la primera cor tenia 800 homes i les altres 500. En total doncs una legió tenia uns 5.500 homes. La unitat més petita era el contubernium, que estava formada per 8 legionaris que dormien en aquestes tendes que poden vostès veure aquí. La tenda més propera a vostès, la més gran, és la del centurió, les altres dues són les dels legionaris. Això sí, rarament no coincidien mai els 8 legionaris dintre de la tenda. Podien estar, per exemple, dormint 4 i la resta fent diferents tasques, ja sigui administratives, entrenament militar, etc. Ara a continuació veurem una demostració de diferents tàctiques militars. En aquest cas podem veure una formació destinada a una ofensiva defensiva en contra d'una càrrega de cavalleria. Els legionaris es protegeixen amb l'escutum, l'escut, i al mateix temps amb el pílum, que és aquesta llança romana, les fan servir com si fossin piques. D'aquesta manera eviten la càrrega que se'ls tira a sobre, la càrrega de cavalleria. Els entrenaments que feien els legionaris eren bàsicament llargues marxes. Per exemple, Pagesi ens diu que havien de completar una marxa de 20 milles romanes, que serien ben bé uns 30 quilòmetres, en 5 hores a pas normal, i 24 milles, que serien uns 35 quilòmetres, en el mateix temps, però a pas lleuger. Es treballava també en la construcció de campaments, practicaven la natació i, naturalment, també practicaven el maneig de les armes. Diàriament es feien assajos de tècniques de batalles. Y la corriente. No, pasa normal. Sí, pero pasa normal debe ser de corriente. Com els que poden veure vostès tot seguit. En aquest cas es farà una tàctica defensiva, ja que els soldats han deixat l'espila
aquestes llances, i a continuació veurem diferents formacions per les quals faran servir els escuts. L'entrenament era molt rigorós i es feia així perquè el legionari havia de superar físicament el seu adversari. També era precís, al mateix temps, moderar el seu caràcter. En aquest sentit, l'historiador jueu Flavi Josef ens assenyala: mitjançant els exercicis militars, els romans preparen no tan sols cossos robustos, sinó també ànimes fortes. Aquesta pràctica permet també suportar millor les ferides i es mostra, doncs, la importància d'aquest efecte psicològic. El nivell d'entrenament s'anava incrementant de manera gradual. Els reclutes, quan entraven a l'exèrcit, començaven entrenant-se amb unes armes de fusta, combatent per parelles. Després passaven a combatre per grups més grans, fins que els exercicis implicaven unitats senceres. Aquí poden veure que és probablement una de les tàctiques més conegudes, més vistoses de l'exèrcit romà, que és l'anomenat testudo. Una tàctica defensiva pensada per repel·lir atacs o de qualsevol altre tipus. Es podia fer de diverses maneres, com aquesta que hem vist, quiets, parats, i també es podia fer en marxa, com per exemple quan feien algun setge per protegir-se de l'atac que rebien de les muralles enemigues. Aquí poden veure l'altra variant, que és la variant de fer el testudo en marxa. Aquest senyor que porta aquest bastó i que va rectificant les posicions dels legionaris és un suboficial anomenat Optio. Es deia així perquè era una optione, era una opció, era el centurió qui l'escollia i és l'encarregat de fer l'entrenament i de donar les ordres. Fos quin fos el desplegament utilitzat per l'exèrcit, sempre tenia una marcada flexibilitat, disciplina i cohesió al mateix temps, tot fruit d'aquest rigorós entrenament. Com ens diu també l'historiador jueu Flavi Josef, per als romans les batalles són exactament iguals que la instrucció, és a dir, que l'entrenament, però amb més sang. S'assumien diferents formacions segons les diferents situacions de la batalla i també segons l'enemic, evidentment, i el terreny. Hem vist fins al moment dues tàctiques militars. En un primer moment la tàctica per repel·lir la cavalleria, després el testudo, i ara en veurem una altra que de fet és també probablement de les més conegudes. Veurem com era l'atac, com atacava un legionari. En aquest cas utilitzaran espases de fusta, com els hem comentat, és els que es feien servir pels entrenaments i evidentment també ho fem ara aquí per qüestions de seguretat. Hem de pensar com si fos una mena de trencaclosques, la formació legionària, i cada soldat és una peça que ha de complir la seva funció, i és la suma de tots ells el que fa que l'atac o la defensa siguin efectius. Aquí podem veure en aquest entrenament com feien l'atac. Els soldats de la primera fila lluiten durant un temps determinat, molt breu, i després són rellevats pels soldats de la segona línia. D'aquesta manera, la primera línia d'atac sempre està en condicions d'oferir
un bon atac, una bona resistència, i també cal tenir en compte aquí l'efecte psicològic, ja que no és el mateix que et destini a lluitar a la primera fila i aguantar el que faci falta, a que estiguis a la primera fila sabent que només has d'aguantar un temps determinat, que està recolzat pels companys de la segona fila que al seu temps també et rellevaran.